Gràcies, senyora presidenta. Senyora secretària autonòmica, en realitat cal agrair la nova línia de búsqueda de consens que des del nou conseller s'ha iniciat en aquest aspecte. És veritat. És veritat, el que passa és que ens trobem en situacions i en actuacions que ens omplin de desconfiança. Parlem de consens, però em dona la impressió que alguna cosa es vol amagar quan passa el que ha passat a l'inici d'aquesta comissió, en la qual s'han buscat raons per a evitar que persones que estan molt interessades i treballant pel tema de l'ensenyament en valencià no estiguin presents a la comissió. Ho hem solucionat en un tant per cent. Hi ha persones que per la primera notícia que s'havia dit que no podien estar, se n'han anat. Jo lamento que no puguin estar així. I lamento no la seva absència, però lamento que la seva absència hagués sigut provocada. I quan he dit raons, perquè raons són, jo tinc unes per escrit, unes altres verbals que no coincideixen i me dona a entendre, doncs, bueno, que el motiu era intentar que no estaren presents i per tant, si s'intenta que no estiguin presents en el debat, alguna cosa se vol amagar. I això és contrari al consens. És contrari al consens, sobretot perquè vostès reclamen consens i estem d'acord, però jo li diré que haurien d'anar un pas més enllà en educació, i això és educació, és política lingüística, però és aplicada a l'educació. Unanimitat. Unanimitat. I es ha de recordar que la llei d'ús i ensenyament se va aprovar per unanimitat. I tindrien que seguir exactament la línia que se marca des d'allí i en el desenvolupament de la llei d'ús i ensenyament, de la qual vostès volen canviar fins i tot els noms dels programes. Ja no són programes de normalització lingüística, sinó programes lingüístics, com si això estarà normalitzat. I això ho diu el decret. Per tant, pense que el consens, per part nostra, el tindrà, com a mínim treballarem pel consens. Però el consens vostès tindran que admetre també propostes nostres, perquè si el consens significa en admetre el que hi ha, no hi haurà consens, indubtablement. I jo he fet aquesta introducció per separar dues coses. Primera, he dit diferenciar el nou tarannà que des de la conselleria s'ha mostrat obrint-se, inclús enviant unes enquestes i per a sectors interessats i que les reobliguin, i em pareix perfecte. Però el que passa és que avui així parlem d'això, exactament d'això. Exactament del que diu així, perquè parlarien diferent i hagueren demostrat la seva voluntat de consens si això haguem començat per dir, bé, el retirem. El retirem, perquè això és un pas més de l'enfrontament en el qual l'anterior conseller Fontdemora va sotmetre a tota la comunitat educativa. Part en part, enfrontament. I per tant, per evitar l'enfrontament i anar al consens, hauria sigut els objectius plausibles i coincidim. L'objectiu escrit, plausible i coincidim, millorar l'ensenyament dels idiomes abordant com s'ha d'efectuar des de l'educació infantil, podríem dir, perquè parla del segon cicle, des de l'educació infantil el que és l'ensenyament plurilingüe. Ja no dic trilingüe, sinó plurilingüe, que és el nom del decret que porta. Plausible. I ahir ens té. Però parlem-ne. Perquè clar, darrere del nom que veiem, és que jo repetiré algunes coses, però per no dir, és que assumís al 100% les crítiques que la senyora Albiol ha fet al contingut del decret. Per tant, el dona ja per expressat. Parlem en altres termes. Vostès, tal com el veig jo en aquest moment, això és un atemptat. Això és un atemptat, tal com està, contra el que és l'ensenyament i, per tant, el que és la promoció del valencià. He dit, primera, consideració falsa. Vostès consideren el valencià com una llengua normalitzada. Fals. Jo li demano que vostè revise en la pàgina web de la conselleria mateixa l'estudi sociolingüístic que van publicar l'any passat. Però no les conclusions, no. Les contestacions. Que les conclusions estan... Vaja, agarre aquella gent que declara que parla o llig exactament bé el valencià, ara, i fa 5 anys que havien fet l'altre, i veurà com la situació ha anat cap arrere. No llegeixi, per favor, les conclusions. Vagi als números exactes i compare'ls. I per tant, vostès en el que és la promoció del valencià del govern del Partit Popular, estem en una regressió durant el govern del Partit Popular. Una regressió.
no el censure, constate el que és censurable si volem seguir aquesta línia o no. Constate, fins així, i vostès han entrat en la conselleria, tampoc són que el conseller fos una persona aliena al que és l'educació a la comunitat, però afronta la... Per tant, parlem d'avui, cap avant. I això vull parlar, això, este decret és un atemptat contra la promoció del valencià i contra l'ensenyament en valencià. Perquè vostès parlen del 30% i no tenen en compte que el valencià avui per avui és una llengua minoritzada. Vostès contemplen un objectiu que jo assumís, que en acabar l'escolaritat se domine exactament igual el valencià que el castellà. Exactament igual, l'assumís al 100%. Però una cosa és l'objectiu final i l'altra cosa és l'inicial. Si comencem per una llengua minoritzada a considerar-la exactament igual en el seu tractament que l'objectiu final, que no és la situació actual, estem atentant contra aquesta llengua. I per tant ja tenim el primer factor fals, fals i regressiu, fals i regressiu. No parlem ja de que introduïs unes situacions que van a fer que simplement per qüestions de posicionament ideològic promocionades excessives vegades des del mateix govern del Partit Popular se porten a exempcions en el que és el tractament. He de recordar que, bueno, que s'han acceptat situacions, s'han acceptat situacions que no podien acceptar-se i que aquestes situacions que s'han acceptat per una part de demanar a algú que no vol fer un examen en valencià i quan era obligatori li l'han acceptat, li han acceptat que no el farà en valencià. Ara hi ha el universalisme per a que tot el món ho pugui fer. Fins a on la voluntat? El que no vulgui estudiar en valencià, que no l'estudie. Diu ahir. El que no vulgui estudiar el valencià, que no l'estudie. Que ho diu ahir també. I el que no vol estudiar les matemàtiques? Clar. Si el que importa és la voluntat dels pares, per què no? Per què no? El meu fill li costa molt de matemàtica, mira, li demanen la exempció i així anar provem el curs i se'n passa. Algú dirà, és una barbaritat. No és una barbaritat en el moment en què ho dic, sinó la barbaritat és la consideració distinta d'uns ensenyaments de llengües, d'uns ensenyaments de ciències, que vostès, a més, promocionen, a més, després en la qualificació de, o en la divisió de quines se poden donar en una llengua o en l'altra. Així hi ha una notícia molt clara. Una cosa és l'escrit i l'altra el que significa. Vostès ens estan dient en aquest decret que el valencià està molt bé per a parlar-lo en el carrer, està molt bé. Que està molt bé per a fer, jo què sé, per a escriure una carta, fer poesia, per a fer ciències, no, que això és massa seriós per fer-lo en valencià. Això hi haurà que fer-lo en castellà, que és la llengua que mana, no? Ciències en castellà. Vostè no creu que el valencià serveix per a tot? Serveix per a comunicar-se, que és bàsicament allò que se necessita, serveix per a expressar-se i serveix per a entendre-ho. Tot. Vostè no sap que si deixem les ciències en una sola llengua, tot allò que vagi apareixent de nou, no tindrem ni vocabulari d'allò que la ciència crea de nou, si no l'utilitzem en la nostra llengua, no tindrà paraula i tindrem que anar després, com ha passat molt de temps, a paraules d'altra llengua per a poder expressar la nostra, a copiar paraules d'altra o a elaborar-les artificialment. Això no és... No, això és el que diu així. Això és el contingut d'aquest decret. Mire, vaig a dir una cosa. Vostès estan trencant un sistema d'ensenyament. Un sistema d'ensenyament que l'opinió majoritària dels especialistes en educació multilingüe diuen que el que vostès proposen no és altra cosa que introduir d'una forma molt poc rigorosa la llengua estrangera i atenta clarament contra el valencià en fer disminuir la seva presència actual com a llengua vehicular. Diuen gens tècnics, hi hauran de tot tipus, clar que sí, però tècnics, és que conec. Jo vinc del món de l'escola, i per almenys sé els que han estat treballant fins ara per la promoció del valencià. Clar, els que no han estat treballant, que no els he conegut perquè mai s'han implicat en això, no sé el que diuen. És que no ho sé, no sé si m'interessa, i li ho diu clarament, perquè clar, si resulta que són gent que han estat passius davant de la situació de la llengua, que no s'han incorporat als models, no s'han incorporat als centres per a treballar en els nous models que hem elaborat durant molts anys ja, per a millorar l'educació,
Diu, pues mire, l'administració educativa valenciana pretén acabar amb el funcionament d'uns programes que són fruits del consens, el que vostè demana, del consens de la llei d'ús d'ensenyament de valencià que han estat valorats positivament, i vagi a veure-ho, per l'Institut Valencià d'Avaluació i Qualitat Educativa. Han estat valorat positivament. No sé per a què tenen organismes si després no us han de fer cas. El decret compta en el rebuig de sindicats, de professorat, de claustres, de consells escolars, d'associacions de mares i pares, d'alumnat d'universitat. És un decret que es va fer per a enfrontar. I li recordo una altra cosa. Sobre el que dia de fins on hem arribat. Vostès tenen una comunicació al síndic de Greuges que reclama el dret dels alumnes a seguir escolaritzats en valencià en l'educació secundària. Si així ho desitgen, i després el seu informe lliurat al president de les Corts, que comparteix la preocupació de pares, sindicats i alumnes per la reducció de les línies en valencià. Recorda que el sistema educatiu valencià s'articula partint de la premissa que en finalitzar l'escolaritat obligatòria els alumnes han de saber utilitzar tant escrit com oralment, i això és un marxa enrere, tant escrit com oral, les dues llengües cooficials de la comunitat valenciana. El diu l'Ibaque, el diu el síndic de Greuges. Persones que se paguen del pressupost de la Generalitat. No sé per a què, si no us han de fer cas. Moltes gràcies. Moltes gràcies, presidenta. Mira, que sap per què hi ha més xiquets que mai estudien valencià? Perquè tenen bona salut i no se mos moren. Simplement per això. Perquè quan un centre comença una línia en primer, i això xiquets de primer, l'any que ve passen a segon i la línia en primer segueix i tal. Però la pregunta no és això. Després de 30 anys de lleis d'ensenyament, vostès han sigut capaços d'estendre el valencià com a mínim per a tota aquella gent que demana i sol·licita matricular-se en valencià? Li he elegit dos, una de tècnics i una de síndic de greuges, no. Vostès no han sigut capaços de facilitar l'educació en valencià ni per a aquells que la volen, després de 30 anys. Per deixar la situació. Mira, això és un bodrio. Permite que li diga. I ja li he distingit dues coses. Li he distingit la postura que tenen, però el document inicial. Un document que parla sobre el plurilingüisme i deixa llibertat a criteri dels pares de la llengua en què va iniciar el procés lectoescritor. És un bon. Ho sé molt. La llibertat, ja sé, la gran llibertat. La llibertat d'estudiar matemàtiques o no estudiar matemàtiques. Per exemple. Perquè ahir no hi ha llibertat. No. Escolta. Hi ha uns criteris pedagògics que no apunten a això. Hi ha persones que tenien que saber, que estan gesticulant i per la seva professió tenien que saber de què estem parlant. Tenien que saber de què estem parlant. Vostès en una etapa de retalls econòmics ens van a implantar un sistema que comporta com a mínim una dotació extraordinària de professorat, perquè si no van al fracàs. Els models que tenen vostès per ací, quines són? Centres privats, els col·legis britànics, que funcionen bé realment en l'ensenyament. També hi ha que dir que tots els que entren allí no venen de classes socials diverses, no? Però que paguen. Però com a línia pedagògica, és que conec almenys, tampoc puc generalitzar que no es conec tots, està bé. Però quin és el primer criteri? Contextualització. Vol dir, tindran un professor que cada vegada que el veuran a ell parlaran en anglès pel passadís i per tots els llocs. Primera, vostès van a fer això? Això està en l'escola vital, estan en les icastoles, són públiques també algunes d'elles. Vull dir, ahir les tenen vostès. Van a tindre un professor per a contextualitzar, conforme dic jo, perquè quan parlen d'iniciar l'ensenyament a primària, és això. Segona, no està, per tant, concretada quina va ser la llengua inicial del procés lectoescritor. Parlen del domini social, que no sé el que és. No sé el que és el domini social, però val. Si aixem ací a València al carrer, quin és el domini social de la llengua? Parle de contextualització. Parle dels plaços d'incorporació progressiva de la lectoescriptura de les altres llengües. Res a dir. Ni tan sols que s'estudiarà. Res a dir. No diu res. Pedagògicament, i això és un bodrio. Escriure i parlar en la llengua que vulga l'alumne. Estem parlant que si el primer criteri és la contextualització, vol dir que quan parlen en anglès, se parla en anglès, que és l'esforç, i és el que està funcionant, pedagògicament és el que està funcionant en els centres especialitzats en això. D'on treuen el model? De Galícia. A on? Què ha significat? Perquè ja porten aplicant, què ha significat? Pràcticament l'anul·lació de l'anglès que no s'ha aplicat i el retrocés de l'ensenyança en la llengua materna, que és el gallec. Això és el que ha parlat. Vostès tenen models i efectivament l'aplicaran. I saben per què l'aplicaran? Perquè Rajoy, que no ha definit res, sí que va definir aquest model i va parlar d'ell durant la campanya.
i vostès el portaran a terme, clar, és el seu model. El van ficar en Galícia, el van ficar en Galícia, el ficaran així, al marge dels resultats. Quan tindrien que estar treballant, perquè això està donant resultat i tots estan, no troben a ningú que el qüestione pedagògicament el que s'està fent avui, el que s'està fent, perquè el tenen, i el tenen els estudis, que n'hi han molt més complets i molt més... Mira, sí, el té, el d'Escola Valenciana, un model d'educació plurilingüe intercultural per al sistema educatiu valencià. Ell el té molt més elaborat que el seu, professorat elaborat per persones, pedagogs, persones de la universitat, i que realment estan treballant pel tema. Dir, al final, vostè retallant professorat, van a implantar moltes més coses en els retalls que vostès mos tenen, perquè a més mos el negaran, però saben com el pressupost està i sabem tot el que deuen de l'any passat, que retallarà encara més el pressupost i per tant que serà inviable. Sap el que és la lluita prioritària? No tocar el que funciona i treballar realment per millorar el rendiment escolar de tots els nostres alumnes que estem al cap del fracàs escolar en tot l'estat. I ara en això estan retocant allò que no fa falta i deixant de banda, ja ho sé que van dir que farien un pla de xoc, però és que això és el que hi ha, l'únic decret que hi ha és este. Senyor Pena, ja vaig acabant. L'únic decret que hi ha és este, i per tant és de sota el que està passant.